La plataforma Salvem lo Canalet ha manifestat la seva profunda decepció pel fet que el Departament de Política Territorial i Obres Públiques no hagi tingut en compte les reivindicacions dels veïns i plantegi tres traçats de la variant de la C-12 que afecten de manera greu la partida de Sant Bernabé i el Canalet. La plataforma, que defensa un traçat paral·lel al canal Xarta-Sénia, ha convocat una assemblea per al proper diumenge 13 d'abril a les 7 de la tarda al casal Jesusenc per tal d'informar els veïns afectats de les mesures a adoptar a nivell jurídic, però també per proposar mobilitzacions. La plataforma veïnal Salvem lo Canalet denuncia que la Generalitat no ha atès les reivindicacions dels veïns ni les de l'Ajuntament de Tortosa i l'MD de Jesús i que planteja com a solucions al traçat de la variant de l'Eix de l'Ebre un projecte sense visió de futur i que quedarà obsolet en pocs anys. Així mateix, els portaveus de la plataforma han insistit que les tres alternatives proposades pel Departament de Política Territorial i Obres Públiques suposen una greu afectació sobre les construccions de la zona amb nombroses primeres residències i granges, i alhora suposa una barrera arquitectònica insalvable per a la partida de Sant Bernabé, hipotecant totalment el creixement urbà de Jesús. A més, s'han mostrat convençuts que la variant no evitarà els col·lapses que es produeixen en hores punta a la zona de l'encreuament de quatre camins. El president de la plataforma, Andrés Valentín, ha explicat que l'assemblea que celebraran el proper diumenge amb els veïns afectats es decidirà quines mobilitzacions es duran a terme i no ha descartat la possibilitat de tallar l'Eix de l'Ebre al seu pas per Tortosa. Farem de la mateixa forma, de la mateixa manera que la part jurídica també ja la tenim en mans dels nostres assessors jurídics. Aviam què farem. Mobilitzarem de la forma que creguéssim o que cregui tothom doncs més adient. No vull dir si serà d'una manera, en carreteres, en no carreteres, pujarem, baixarem. No ho tenim concret perquè volem veure la resposta també que té la gent. De fer-ne ne farem, per supost, perquè ja que a nivell de paraula ens escolten poc, doncs almenys aviam si cridant una mica més arriben les nostres protestes més a dalt. La plataforma, que ja està treballant per presentar al·legacions a l'estudi informatiu de la variant, reclama que s'estudiï desplaçar la variant cap a l'oest, en paral·lel al canal Xarta-Sénia. Els veïns defensen que aquesta podria ser una solució amb visió de futur que evitaria el trencament del territori i que permetria reduir el nombre d'afectacions. A més, han recordat que el Pla d'Ordenació Urbana Municipal de Tortosa inclou una reserva de sòl per la zona del canal Xarta-Sénia per a aquest projecte. Amb tot, han demanat que sigui l'Ajuntament de Tortosa i la Generalitat qui negociïn una solució. Andrés, perquè està pintat i està aprovat per l'Ajuntament de Tortosa i recordem que també hi ha una reserva de sòl feta a la part de Tortosa, a la banda de dalt. Per tant, podem demanar-la. L'altre seria demanar peres a l'Olmo. Clar, nosaltres no podem canviar una reserva de sòl. L'Ajuntament o la Generalitat sí que pot fer-la. Per això, torno a dir, vam presentar unes signatures recolzant el nostre Ajuntament i que sigui ell qui negociï. Que sigui la Generalitat i l'Ajuntament els que acordin un traçat. I demanem una altra cosa, no només la Xarta-Sénia, sinó fem incapeu en totes les declaracions que fem, que no volem que aquesta carretera passi pel Canalet o per la partida de Sant Bernabé. Aquesta és l'altra reivindicació important que fem. Si des de la partida de Sant Bernabé per amunt passa per un altre lloc, nosaltres no tenim res per oposar. Nosaltres ja no tenim res a decidir. Però sí, mentre ens afecti el Canalet i la partida de Sant Bernabé. O sigui, no només demanem la Xarta-Sénia que presenta. De fet, la plataforma també ha demanat un posicionament ferm, clar i contundent a les institucions del territori i que plantegin una alternativa viable i de futur. De moment, la plataforma ja s'ha reunit amb el president del Consell Comarcal del Baix Ebre, l'alcalde de Xarta, el president de l'MD de Jesús, l'alcalde de Tortosa i el delegat del Govern de la Generalitat, a qui li han demanat una entrevista amb el conseller de Política Territorial i Obres Públiques, Joaquim Nadal. Així mateix, arran de la reunió amb l'alcalde de Tortosa, la plataforma ha explicat que possiblement es convocarà un ple extraordinari a l'Ajuntament de Tortosa per tal d'invitar a tots els grups municipals a rebutjar les tres traces i presentar al·legacions conjuntes.